En aquest vídeo parlarem de com fer que el nostre currículum encaixi amb el lloc de feina que ens interessa. 5 consells per començar. 1. Procura que el currículum ocupi només una pàgina. 2. Utilitza plantilles o el Canva per fer el teu currículum. 3. Escull el millor tipus de currículum per explicar la teva experiència de manera ordenada. Pot ser cronològic, que la informació està ordenada de més actual a més antiga. Pot ser funcional o automàtic, que la informació està agrupada per tipus de feina i no per la temporització. Pot ser competencial, que s'explica l'experiència a través de les competències desenvolupades. També pot ser creatiu, que vol dir que el currículum no és en paper, sinó que pot ser un vídeo o pot ser una infografia. 4. El més important de tot, adapta i enfoca el currículum al teu objectiu professional. Tindràs tants currículums com ocupacions d'interès. Per què? Doncs perquè no ens serveix el mateix currículum per trobar feina administrativa com per cuinera. Les competències a destacar, l'experiència enfatitzada i el perfil professional són diferents per un cas o un altre. Per tant, haurem de tenir diferents currículums i aquests mateixos seran dinàmics, els anirem canviant. 5. Utilitza paraules clau. A través de les ofertes de treball o pàgines específiques on defineixen les ocupacions, podràs trobar com redactar les funcions en el teu currículum i les competències requerides per cada lloc de treball. El currículum és la nostra eina de presentació a les empreses. La persona que rep el currículum no ens coneix i es farà una idea de nosaltres a partir del contingut del currículum i de la manera en com el presentem. Quins apartats són obligatoris? Les dades personals amb el nom i cognoms, telèfon, e-mail, població i codi postal. No cal donar altres dades personals. Recorda posar una foto natural amb un fons neutre. Les empreses volen posar cara a la informació que estan llegint. El perfil professional. Aquí escriurem 3-4 línies que descriuran qui som nosaltres com a professionals i quin és el nostre valor afegit. Aquest apartat és dinàmic i l'adaptarem per cada oferta, destacant la formació, les tasques i habilitats més rellevants per cada cas. Formació. Destacarem el nom de les titulacions i no el centre on s'ha estudiat. L'experiència. Destaquem en negreta el càrrec i no l'empresa. I posarem les funcions detallades i utilitzant paraules claus. Els idiomes, els coneixements informàtics especificant els programes i els carnets dels que disposem. Per últim, revisa el currículum diverses vegades i vigila amb les faltes ortogràfiques.